postura no fa les coses perquè sí. En el teu cos tot té una explicació. Per exemple, la teua esquena no és recta. Té unes curvatures a nivell cervical, dorsal, lumbar, i són elles les que permeten a la teua columna tenir estabilitat. Atenció als següents consells si eres una persona que per qüestions de feina treballa molt de temps de peu, has d'estar molt de temps dret. Te propose que facis una prova. Col·loca't una cartolina a la boca. Si la cartolina queda inclinada, significa que la postura del cap no és correcta. Anem a corregir-la i utilitzarem la força del cap, pesa quasi 5 quilos, per elevar-lo, i serà ell el que ens ajudarà a col·locar la resta de la columna. En el pas número 2, quan el cap està alt, anem a recol·locar els muscles i això farà que el pit isca. I en el pas número 3 anem a bascular un poquet la columna intentant adoptar una bona curvatura lumbar. Si has d'estar molt de temps també de peu, és interessant que tingues un tamboret per a recolzar els peus i canviar-los de quan en quan. Aliviarà molt a la teua columna lumbar. I un últim consell. Recorda no gastar sabates amb massa taló i puntes molt afilades. Ajuda't!